Hola, molt bona vesprada. Estem així en l'hotel RH Bairén, en l'espai de la platja de Gandia. Temes de magazín, a Telesafor. Ens acostem a poc a la Setmana Santa, a la celebració de la Setmana Santa de Gandia. Encara que les dates senyalades en el calendari ja està en marxa. Ja sabem també que així, en Telesafor, a Televisió de Gandia la Comarca, ens agrada estar al costat dels col·lectius, de les diferents germandats, 18 en total, que fan possible que la Setmana Santa de Gandia estiga en el lloc en el qual està, ese reconeixement. Milers i milers de visitants i turistes acudeixen a la ciutat ducal per a disfrutar de les diferents actes processionals, d'aquesta imagineria, no? D'aquest patrimoni viu que tenim en la Setmana Santa de Gandia. Són molts els escenaris. I ja sabem que en algun d'aquests escenaris, moments de la celebració de la Setmana Santa de Gandia, estaran les càmeres d'esta casa de Telesafor en directe per a viure i portar ahir a les seues cases el sentiment de la Setmana Santa de Gandia. Anem a partir d'ara a fer, ja saben, la tradicional entrevista a les germandats. Per així passaran germans majors, germanes majors, cambreres, vicegermans, vicegermanes, per a parlar de la seva germandat. I obrim amb la germandat que precisament obri aquesta processó, una de les més importants, de Divendres Sant. Estem parlant de l'entrada de Jesús en Jerusalem. I amb nosaltres el seu germà major, Vicent Lloret. Vicent, molt bona vesprada. Bona vesprada, Daniel. I has vingut acompanyat en guany per la teua vicegermana, Lola Ferrero. La molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, jo suposo entre els dos, perquè ja portem massa temps. Si se pode celebrar com toca la Setmana Santa de Gandia, teniu gana de que arribi aquest moment de processonar, no? Comenteu-nos. Jo crec que sí. Qualsevol persona que té sentiment de confrare necessita ja d'alguna manera manifestar allò que significa la Setmana Santa, perquè naturalment aquests anys que no l'han pogut commemorar, la Setmana Santa està ahí, és una cosa que està i que se celebra. El que passa que no ho manifestem exteriorment, que és allò que signifiquen les processons. Per tant, jo penso, almenys ho opine, que la meva germandat ja té moltes ganes de sortir al carrer, de manifestar aquesta devoció i de viure la Setmana Santa. Lola, moments especials que estan ja per viure finalment el 2022, no? Finalment, ja, sí, ara ja, per fi, pareix que ja n'hi ha, sí, ha escallum al final del túnel, ja es veu i ja la gent té molta gana ja d'eixir i estan tots il·lusionats, esperem que vagi tot avant. Així és. Bueno, hem de nomenar a la cambrera de la vostra germandat, a Feli Sánchez, cambrera, que esteu satisfets amb ella. No ha pogut estar així, malauradament, però hem de tindre la menció. Des d'ací, disculpen la seva ausència, naturalment, estem molt orgullosos de tenir a Feli Sánchez com a nostra cambrera. Ja sa mare fou la padrina de la nostra germandat, i bé, que disculpem la seva ausència, i que està present encara que no s'hagi acompanyat en aquesta entrevista. Vicent, Lola, estem parlant d'una germandat, l'entrada de Jesús en Jerusalem, que està molt vinculada al que és el poble de Beniopa, no? Sí, perquè en realitat l'entrada de Jesús a Jerusalem el que ve a substituir eren les antigues manifestacions de la Setmana Santa que tenia el poble de Beniopa, que poquet a poquet es varen anar perdent, i que precisament la creació de la germandat va venir a suplir. Per tant, pertànyer a l'entrada, jo sempre ho he dit, és pertànyer d'alguna manera al poble de Beniopa i manifestar aquesta pertinença, aquesta identitat que té Beniopa. Per tant, no podem entendre l'entrada de Jesús sense Beniopa, i quan un veu Beniopa no la pot entendre sense les associacions que la formen, i entre elles està naturalment la nostra germandat. I de fet, donada aquesta vinculació, no?, entre el poble Beniopa i la germandat, el divendres de Passió hi ha un dels moments més especials, no?, per a vosaltres, i que té com a escenari el propi barri de poble de Beniopa. Efectivament, el que fem nosaltres el divendres de Dolor és fer un sopar de confraternitat sempre, i és una mica com l'antesala al dia següent, que és el dia gran en realitat de l'entrada de Jesús en Jerusalem, perquè allò que fem el diumenge de Rams és acompanyar la Junta Major en la seva processó i cedir el nostre grup escultòric, però allò que fem el dissabte de Passió és fer la nostra processó pels carrers del poble de Beniopa. I el que fa l'entrada és desfilar per tot el casc històric del poble, que sempre ha sigut el mateix itinerari que totes les processons han tingut lloc en Beniopa, les antigues processons del Sant Sepulcre, ja quan Beniopa tenia una Setmana Santa pròpia, o les mateixes processons que a dia d'avui les festes patronals fan. Per tant,
cada any per a la gent de Beniop és molt important, perquè ells en la seva palma blanca i perquè també ells sí. Descobert, que és una cosa molt curiosa de la nostra germandat, no ells amb el Caputxó. Vos identifica esa particularitat, el que ha descoberta i esa palma, i palma blanca, no? Que acabes de comentar, són trets identificatius de la germandat. La veritat és que sí, criden prou l'atenció, perquè, per exemple, en diferents diocesanes a les que hem acudit i hem tingut l'ocasió d'estar en contacte amb altres entrades, Jesús de la Borriquilla, etc., sí que ha sigut una cosa prou característica que quan s'han adonat ens han dit original, però naturalment, si Jesús suposadament va entrar en palma blanca, què millor que acompanyar l'entrada de Jesús en Jerusalén en palma blanca, que també li dona un toc, la veritat, de naturalesa i d'estranyesa que és prou atractiva per al visitant i per al mateix que veu la processó del divendres sí. Sant o la que siga, no? En moments especials, jo no sé, Lola, de tota la Setmana Santa que tenim per davant per a viure, no? Amb aquesta passió, amb aquest sentiment, són moments molt, molt especials, però, com a vicegermana, perquè quants anys ja processonant? Jo estic des de la fundació, des de l'any 83, 80, que es va fundar, 84 és el primer any que va processonar, des d'entonces que estic ahí. Entonces, jo no sé si podries tenir alguns moments o tots els moments tenen la seua... La veritat és que no sabria quin moment triar, perquè són tants i són tots que la veritat és que no sé. Sin donar és, jo crec que la meua, des de luego la que diu Vicent, que quan processonem per Beniopa, és un moment que a mi és el que quasi el que més m'agrada. Ahí podríem dir, com un poc parafrejant el llenguatge futbolístic, jugueu a casa i això sempre uno està com més relaxat i més arrelat. Però també la germandat és testic directe i sobretot Lola, d'aquesta evolució creixent de la Setmana Santa, que ha arribat a aquest últim reconeixement que cal celebrar per tot lo alto que diem en castellà en este 2022. La Setmana Santa de Gandia ha sabut evolucionar i anar creixent, no? Va evolucionant, van posant més actes, va augmentant, va creixent el número de cofrades i esperem que vagi a més. Que vagi incrementant el número de cofrades. Tu també has sigut testic, eres conscient, no?, d'aquesta evolució i a més teniu coses entre mans per a sumar encara més, no? Efectivament, la Setmana Santa any rere any va evolucionant, no únicament en el número de confrares, sinó, com molt bé ha dit Lola, cada vegada més actes, cada vegada més actes de prestigi. Tots els anys trau a la llum una publicació que té una qualitat literària incommensurable i que totes les talles que sorgeixen en el processó són obres d'art que s'han de posar en valor i que també signifiquen un motor econòmic turístic molt important. Per tant, la Setmana Santa cada vegada va augmentant la seva valia. I respecte als projectes, naturalment, una germandat no pot estar quieta, no? I sempre està pensant en què pot fer a l'any següent. I en el cas de l'entrada de Jesús en Jerusalem sí que teníem uns projectes pendents que si tot va bé se faran tangibles, no l'any que ve ni a l'altre, sinó que són projectes moltes vegades a llarg plaç, però que anem a anar aconseguint poquet a poquet. Un d'ells és que anem a canviar el nostre carro i anem a fer un tronoanda. El tronoanda anem a mantenir el que té la germandat, perquè són partidaris de conservar, però a aquesta conservació li afegirem una sèrie de recursos que el que faran serà ennoblir encara més el tronoanda que tenim i donar-li més altura, també donar-li més prestigi. I l'altre projecte que també és molt ambiciós és que anem a fer el nou calvari de Beniopa. Beniopa sempre ha tingut un calvari, és més, té una part del poble que es coneix com el calvari, té una muntanya, és a dir, un calvari pròpiament dit. El que passa que fou destruït en la Guerra Civil. Tenim referències pictòriques a través d'uns llenços que va fer el pintor López Rancaño i a partir d'ahí un confrare nostre, precisament, el meu tresorer, Emili Selfafort, ha fet un disseny i a mi aquest disseny, a poc, anem a recuperar any rere any l'antic calvari del poble de Beniopa. Anem a començar per unes poques casetes. En aquest cas, la 3 i la 13 seran les primeres. I a poc anirem augmentant de casetes fins a arribar finalment a la Capella dels Dolors i intentarem deixar el calvari de Beniopa com estava en Beniopa abans de la Guerra Civil. Per tant, això són els projectes que tenim una mica en ment. Projecte, podem dir, ambiciós i no sé, molt... Sí, és un projecte ambiciós perquè en realitat el que fa és palpar moltes vessants.
no únicament a nivell fervorós, podríem dir, no? Per a suplir les necessitats espirituals del poble de Beniopo, sinó sí. que a nivell històric, a nivell Clar. Patrimonial, la memòria del poble de Beniopo. Tornem a la mateixa, la Germandat i Beniopo és un tant demunit, per tant, Beniopo necessita aquest calvari perquè també és un recurs que necessita i la Germandat en tot allò que puga estar ahí per a recolzar-lo. Costarà? Costarà molt. Però anem a intentar-ho. Poc a poc no n'hi ha pressa, no? Anem a intentar-ho, sí. Bueno, recordem que germà major des de quant de temps? Efectivament, fou el 3 de setembre de l'any 2020, per tant em va tocar en plena pandèmia. 2020 són 4 anys que poden renovar-se per 4 més. Efectivament, i, sí. Bueno, anava a preguntar si hi haurà una renovació, això ja depèn, encara falten... Falta temps per davant. Bé, malauradament per la meva situació és algo que no t'ho puc assegurar perquè moltes vegades la feina m'impossibilita poder entregar-me tot el que m'agradaria a la Germandat, poder entregar-me a tots els actes que em conviden i que jo estaria gustós anar, però moltes vegades per la meva feina no pot ser. Per tant, el meu gust seria d'ací... porte la setmana passada, l'any passat, la d'aquest any i dos més en faltarien per a la primera legislatura, seria naturalment continuar i estar... a més meus confrares, no? Però jo crec que és algo que se dirà. De tota manera, si jo no estiguera, a les meves esquenes hi ha una directiva valiosíssima i naturalment el testimoni de l'entrada continuaria de la mateixa manera o fins i tot més digna que com s'ha fet fins ara. Bueno, la Germandat ha estat, està i de ben segur que estarà en bones mans treballant tots en família per engrandir la Setmana Santa de Gandia, en aquest cas a través de la Germandat de l'entrada de Jesús a Jerusalem. De moment anem disfrutant i vivint amb passió la Setmana Santa de Gandia, que ja està ahí al caure, i allà estarem nosaltres per a contar-ho. Moltíssimes gràcies, Lola Vicent, per acompanyar-nos, per visitar-nos un any més. Esta vegada sí que va de bo la Setmana Santa de Gandia, ja, això ja no hi ha volta enrere. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per portar a totes les cases la Setmana Santa i la veritat per donar a conèixer aquest patrimoni que tenim. És un plaer, gràcies. Moltes gràcies. Seguim nosaltres amb la Setmana Santa de Gandia. És l'única germandat en la qual les escultures són persones reals. Estem parlant de la germandat de la Santa Cena Viviente. És la germandat número 2 en processionar durant la processó de divendres sant, la del Sant Soterrament, que per cert, esperem poder retransmetre-la en directe, així en Telesafor, per arribar a totes les cases, a aquelles persones que no puguen acudir, disfrutar d'aquesta processó massiva, la del Sant Soterrament. També recorden que després demà, el dijous 24, es presenta El Passio, la revista oficial de la Setmana Santa de Gandia, en el Teatre Serrano. I ahí estarem nosaltres també per oferir-ho en directe, sempre així, en la televisió de Gandia i la comarca. Santa Cena Viviente i d'esta germandat anem a parlar amb els convidats que ja ens acompanyen així a l'Hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia, com a germà major d'esta germandat, Jordi Pérez. Jordi, molt bona vesprada. Buenas tardes. Una vesprà, un any més, ens tornem a veure les cares ja en este 2022, que sí que anem a disfrutar com toca de la Setmana Santa. Has vingut molt ben acompanyat per la madrina de la germandat, Carmen Mocholí. Carmen, molt bona vesprada. Bona vesprada, gràcies. Bueno, un plaer parlar amb tota una madrina de la Setmana Santa, de la germandat d'esta Setmana Santa. Això vol dir que podem parlar molt bé dels orígens d'esta germandat, que es porta, crec que fins a 1976. Sí. Puc parlar? Sí, sí, clar. Arrima't el micròfon bé que te senguen. Sí. Se començà en el 76, s'inicià per el Via Crucis Vivent a relació de Caboré. L'imatge del barri de Santana tenia un imatge molt bonic, molt paregut a la història de Jesucrist. I persones de Gandia que estaven molt vinculades allí en el barri, pues van proposar de dir, per què no fem un Via Crucis Vivent en Setmana Santa en el barri? I bueno, unes monxetes rurals que havien, pues també les va aparèixer molt bé i a relació d'això se comenta les persones que vivien en el barri i total, d'ahir sorgir, pues... tota la idea de representar el Via Crucis des de l'esplanada de la Puigdeta de Santa Anna, de l'ermita, bueno, de Santa Anna, de la, lo que és la parròquia, a la Puigdeta de Santa Anna,
Però bueno, els dos primers anys se fa el via, a veure, la crucifixió se va fer dalt de Santa Aneta. I era tot el recorrit, tot el recorregut era per la muntanya, certes hores de la nit, i el que recordo és que se passava molt de fred, i tinc que dir que el que feia de Jesucrist, que és el caragolet, en pas descanse, que l'home, i son pare i molta gent, pues bueno, de la iniciativa d'ahir, d'unes persones de Gandia, se fe i va eixir tan bé, tan emocionant, i que d'ahir sorgi de fer eixir en el pas de la Santa Cena. Bueno, el pas de la Santa Cena. Així és, i ja, ja hi es queda i continua encara. Ara anirem recordant un poc l'evolució, perquè comentava en Jordi, de fet, ese Via Crucis és una particularitat vostra de la qual en parlarem, que es va parlar del Diumenge de Rams, de Dimecres Sant, també teniu particularitat en el Dijous Sant. Anem per parts perquè aquestes particularitats, bueno, els colors que vos identifiquen són el blanc i el roig, sí, són els colors de la vesta. Diumenge de Rams, n'hi ha una processó de Rams que vosaltres feu una vostra, sí, prèvia, no?, a la, sí, general. Sí, la fem a les 9:15, sí, se hace la bendición de palmas y ramos desde la subidita del Calvario de la Ermita hasta, y salimos en procesión hasta la parroquia de allí de Santana. Todo eso el domingo de Ramos, esa procesión de Ramos. Y ese mismo día, por la tarde, lo que estábamos comentando, lo que comentaba Carmen, ese Via Crucis viviente a última, sí, hora de la tarde. A las 7:30 de la tarde, que empezará desde la Plaza de Santana hasta la Esplanada de Santana, sí, donde se hace lo de las cruces. Y este año tenemos una novedad, que es la de, tenemos una nueva escena que empezará justamente conforme se llama nuestra hermandad, la cena, será la última cena de... O sea, novedad para este 2022, o sea, que habéis aprovechado, heu aprofitat este temps de paró, podríem dir, no?, de la Setmana Santa normal per a treballar. Ho va aprofitar. Sí, així no és. Bueno, serà un moment, suposo que molt, molt especial, no?, ese Via Crucis, o també Dimecres Sant. Via Crucis també per la nit, per el Calvari de la Muntanya de Santana. Són moments, sí, momentos emotivos, es, no? Sí, són momentos muy emotivos porque justamente el Miércoles Santo, este año también empezamos desde la parroquia. Empezaremos desde la parroquia porque hablando con la directiva, la junta directiva y todo eso, sí, después de todo este parón, vimos que hacía falta algo más para este acto. Que no solo fuese ir allí al Calvario directamente y empezar a rezar el Calvario, sino que faltaba algo más. Entonces se decidió hacer, restaurar una imagen que tenemos allí en la parroquia, que es el Cristo del Amor, y a raíz de ahí hemos hecho unas nuevas parihuelas para poderlo sacar, y gracias a nuestro párroco, pues hablando con él, lo hemos restaurado el Cristo, y estamos haciendo también una nueva cruz para el Cristo, y en el cual el Miércoles Santo saldrá desde la parroquia hasta el Calvario de allí de Santana. Y una vez llegados allí al Calvario, se empezará ya a rezar el Via Crucis. Bueno, y también tenéis novedades respecto al día siguiente, Jueves Santo, en esa procesión del amor fraterno, que es por la noche. Comentounos, también hay novedades, ¿no? Sí. Hay novedades. El Jueves Santo es la procesión del amor fraterno, como todo se sabe, y que empieza desde la insigne colegiata, sí, de Gandía, pasa por delante del Palacio Ducal, y allí, como novedad, que por culpa de la pandemia ya no se pudo hacer, se va a hacer un encuentro con la Virgen de la Soledad. O sea, encuentro también emotivo. Sí. Pero esto se ha hecho otros años, ¿no? No. ¿Es este año? Sí.
Yo supose, como a madrina, bueno, no hemos dicho el nombre de la camarera, para que también esté presente, aunque no físicamente, vuestra camarera es... La camarera es Ana Almendo Nogueres. Ahí está, perfecto. Por lo menos que esté presente, ¿no? Sí. En esta charla. Yo supose, Carmen, el que satisfacción absoluta desde esos inicis hasta ahora de cómo ha anat evolucionant, porque vostè ha sigut una testí directa de l'evolució. Suposo que, com en tota la vida, que és la Nòria, pujaes i baixaes, haurà tingut moments més de paró, però té una evolució i anar sumant a la Setmana Santa, no? Pues sí. Jo... Tinc una inicia, a veure, vaig ser el primer any i després, per circumstàncies d'economia i altres persones que ens vam ajudar molt en la germandat, ens pues van demanar que, per favor, que ja que vaig a dir el nom i tot, que era Mario Melo, que a veure, nosaltres no teníem banda, era una plataforma en dos rodes de lo que fora per poder-ho... Y ese asiento, si lo que era la taula, le van a demanar el favor y él, a ver, el favor no, es que lo va a regalar. Sí. Y con él, muchas personas. A part de eso, él sí que va a decir que su madre tenía mucha ilusión y que si pudiera ser ya la manera de agradecerle que si su madre fuera madrina. I, bueno, madrina camarera. Sí, camarera. I es segue uns quants anys, sí. La senyora esta. Després ja se fa major. I al fer-se major, pues ja va eixir la senyora Pepita. Després de la senyora Pepita va ser... A veure, vaig tornar a ser jo. I resulta que quan em van demanar de ser jo, van fer els 25 anys. I em va donar l'aniversari. Me va fer molta il·lusió i no em vaig poder negar. Com a madrina me ho van demanar i jo posé molta il·lusió, la meva família me va apoyar i ahí vaig estar. Vaig ser també pues, uns 8 anys i 5. I després ja vaig ser una altra senyora, que és Maruja, després Anna i després una altra... camarera que ha sigut Carmen Nogueres. Ah, bueno, bona memòria. Tia de l'actual camarera d'ara. Sí. Bona memòria. Una coseta, este quedamos sense temps, però jo no voldria tancar esta xerrada sense fer referència a dos coses. El fet de Santa Cena Viviente. Esteu orgullosos. Sois, és un element que us identifica el hecho, no sé si sois la única hermandat que procesiona con la Santa Cena Viviente. Sí, somos la única de a nivel nacional que sepamos nosotros, que tenemos referencias y sí, estamos muy orgullosos de serlo. De serlo. Claro, llama la atención siempre y la gente que estamos a los márgenes del recorrido de las procesiones, siempre estamos, no quitamos ojo para ver si se mueven y te llama la atención lo estáticos que están. La capacidad que tienen las personas que están en esa Santa Cena sí, viviendo. La verdad que sí. Sois conscientes de que eso llama la atención, ¿no? Yo, is com a cofrade también. Ah. Y siempre procure posarme para la última, para cuando fan un paronet, pues yo de chirarme vorelos. Porque siempre ha sigut una germandad molt, molt seria. Des del primer any se digué que no se portaven caramels i que el cap sempre recte, res de mirar els costats ni res. Digueren el que digueren, perquè els primers anys no vam eixir en caputxino. I es quedem en un mocador i portàvem una cinteta roja. I moltes persones quan passaven pues diuen que ui, és del petroli. És de no sé què, però bueno, nosaltres serios, d'això, i després ja moltes persones digueren que volien, pues claro, també la Junta Major i tot això, de dir en el caputxino, i bueno, vinc a dir perquè jo quan fan un paronet me xire i dic que és que estan, és que a veure, se claven allí, sí. Les dues horetes que dura la provessó, jo m'emocione, vaig del caputxino, perquè és que si claven la mira aixina de costat,
el atre, la maneta, el chudesque, la maneta de les la bolseta de les monedes. Jo m'emocione. Fantàstic. Perquè la veritat que és una meravella. Sí. Totes les persones se comporten i ho fan en aquesta il·lusió i en aquest carinyo. I ahí estem. Han passat molts anys, també tinc que recordar moltes persones que pujaven dalt que han faltat, i cofrades, però estan els fills. Però entre tots ha fet possible que estigui sí, la germandat. Sí, sí, sí. Així no és. Eso es. Así eso es, Carmen. Es. Una cosa, Jordi, una rèplica sí. del Santo Cáliz. Comenta, espera, sí. tancar. Va ser idea de... Bueno, va a ser idea de tots de que habíamos todos allí en la directiva para a ver qué podíamos hacer de algo nuevo para ir mejorando la hermandad y claro, vimos que mejor que la Santa Cena viviente tuviera una réplica como está en la Catedral de Valencia del Santo Cáliz. Entonces, por culpa de la pandemia también no pudo salir y entonces este año esperemos que sí. Yo siento conforme va todo apunta que sí que va a ser. Esperemos ¿Y va a ser sí. el Jueves Santo? ¿O sí. cuándo es cuando va a salir? Saldrá el Jueves Santo. Jueves Santo será Jueves Santo y el Viernes Santo. O sea que la primera chafa de carrer que fará la réplica será en dijous, la presentación en sociedad de esa fantástica réplica. Pues bien, se nos ha agotado el tiempo. Carmen, s'ha fet curtet, no? Suposo. Pues sí, perquè... Podríem haver continuat parlant molt de la història de la moltíssimes, moltíssimes coses, però bueno, era... està tot ahí dit, està... a veure, entonces es que era un barri, era gran, ara s'ha quedat xicotet, però n'hi ha moltes persones que s'han anat a viure a Gandia i segueixen ahí col·laborant, estaguent, encara que tot això ens ha trastornat una miqueta sí. en la pandèmia i ens ha fet un poquet de recular arrere, però bueno, estan ahí. A l'hora de la veritat són poquets, però bons. Tots posen el colze. Jordi, en diciembre, elecciones. Sí. Tu idea és volver a repetir, claro. Como sí. hermano mayor. Sí, mi idea és volver a repetir i espero volver a salir ja. Para disfrutar de 4 anys más. Perfecto. De la Semana Santa. Otra nueva legislatura. Perfecto. Sí. Jordi, Carmen, moltes gràcies, un plaer. A vosaltres. I a disfrutar. Molt bé. Amb passió de Semana Santa. Molt bé, moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu. Posem nosaltres ja el punt i final des d'ací, des de l'hotel RH Bairén en Espa de la platja de Gandia. Les germandats, les 18 germandats de la Semana Santa de Gandia són les protagonistes i continuaran sent-ho durant els pròxims dies. Gràcies per estar ahí i fins al pròxim magazine.